Jo vaig arribar a aquesta universitat l'any 74, que va ser un any molt dur. Havíem començat COU l'any anterior, el 73-74, també vinculats a la UAB. I el Paco Noi i els del ICE i els reformistes que en aquells anys intentaven, en aquells anys bastant terribles o molt terribles. Vaig tenir temps d'estar encara amb organitzacions clandestines a l'institut i després aquí a l'Autònoma encara em vaig embrutar els dits de tinta amb una vietnamita i altres instruments d'aquells. Va ser l'any que van executar Puig Antic, etc. I al costat de tot aquest desastre feixista, realment, l'estat del fang per arribar a les facultats del fang o de les instal·lacions no té cap importància. Però sí que m'agradaria a vegades transmetre a la gent jove, com també veureu a la gent més jove, o a la gent jove que ja és vella, i als vells que encara són joves, etc., que les coses poden canviar molt, molt. Que a vegades la confiança pròpia, la confiança en nosaltres és important. Les coses han canviat brutalment, no?, en aquests anys, però en funció dels recursos que s'han invertit i en funció de com ha canviat la resta del món. Però aquests no són temes centrals, seran temes accessoris, secundaris, perquè sí que algunes de les qüestions que voldré plantejar tenen a veure, algunes seran de tipus més físico-químic i biològic i clínic i sanitari, altres seran més filosòfiques de forma explícita o implícita. No les podré tocar totes, naturalment, i si mai voleu anar directament a la nostra web trobareu moltes altres d'aquestes qüestions que avui no podré tocar. I també, naturalment, a les xarxes socials hi ha materials que us poden interessar si alguna cosa no l'he pogut tocar amb la profunditat o el detall que voldríeu. Aquest és una imatge del món interdependent en el que vivim, que és una altra de les qüestions polítiques que estan en el rerefons del que avui diré. Jo crec que exagerem més els que diem que la independència no existeix, que només hi ha interdependència, que no pas els que diuen que hi ha independència. Exagerem menys els que diem que només hi ha interdependència, però aquestes són qüestions de tipus polític que cadascú les pot veure com vulgui. Ja veieu la centralització que hi ha de marques en aquestes xarxes comercials. També vivim problemes que són molt silenciats, amb molt impacte real en la qualitat de vida i en la salut de la gent, dels quals això és l'excepció, que es parli d'això a la premsa. Molts ciutadans estan distrets amb altres coses. Hi ha problemes relacionats amb la producció animal, amb la producció industrial d'animals i de menjars i d'aliments, que moltes vegades afecten directament a la població. I aprofito per dir que l'Autònoma és una de les millors universitats d'Europa i certament d'Espanya en quant a la xarxa de gent que treballem en factors determinants de la salut, com és l'alimentació, la facultat de veterinària, econòmiques, la gent que ha fet història econòmica, el que es treballa en temes de bioquímica, de pesticides, de toxicologia, de medicina, de salut pública. Tenim un capital acadèmic i un capital humà molt potent. Vivim en societats on passen com aquestes, coses com aquestes, no? Que oli de tallers mecànics arriba a llocs on es fabriquen pinsos, en lloc d'arribar dels restaurants. Els restaurants i els escorxadors reciclen molt greix cap al lloc on es fabriquen pinsos d'animals. És normal que aquests pinsos tinguin dioxines, però si venen de tallers mecànics és pitjor. Això entra a les cadenes alimentàries, etc. Són coses que en part ja sabeu i si voleu després en parlem més. El concepte de disruptor hormonal és interessant perquè és un només dels problemes que plantegen molts dels contaminants que ens causen problemes de salut, que tenen també altres efectes no vehiculats directament pels sistemes hormonals. Per exemple, són cancerígens o són tòxics per la reproducció. Parlem d'aquest tipus de substàncies que esteu veient mentre jo parlo, no? El bisfenol A ara és molt conegut, els parabens i el triclosan també. Els aftalats podríem dir que són residus plàstics. Per exemple, estan en molts d'aquests recipients amb els quals ens emportem el menjar dels restaurants xinesos, o inclús en moltes tassetes d'aquestes de plàstic
que donen les màquines de cafè. Els bifenils policlorats també estan a les cadenes alimentàries, però són molt més antics, es van prohibir fa dècades, però segueixen presents en les cadenes alimentàries. Les concentracions han baixat, com després diré. Els polibromats són retardants de la flama, que també els trobem a molts llocs, etc. Per tant, un dels missatges claus d'avui és que al llarg de la vida acumulem o estem constantment exposats a barreges de tòxics. Vale? Això és una realitat. En realitat no és que estiguem completament exposats, sinó que estem contaminats. Hi ha moltes qüestions que ja veureu els que tingueu afició pel llenguatge, que no són només els lingüistes, evidentment som tots, no? Qualsevol professional en l'acadèmia i fora està interessat pel llenguatge. La utilització de la paraula exposició moltes vegades en ciència s'utilitza per parlar de contaminació real. Tu pots estar exposat i no contaminat. Val? Moltes vegades del que parlem realment és de contaminació. Hi ha moltes interaccions i aquestes concentracions de tòxics semblen baixes a la majoria de la població quan mirem cada tòxic per separat, però si ens mirem a cadascú de nosaltres veurem que tenim una majoria de compostos a concentracions baixes i una minoria a concentracions altes, francament altes. I aquest és un problema en determinats grups de població, com per exemple en les dones a partir de 50-60 anys. No hi ha barreres clares, però en les dones de 50-60 anys moltes vegades veiem que acumulen còctels on totes les substàncies, 6, 8, 10 substàncies estan a concentracions molt altes. Per tant, com acabo de dir, no és correcte dir que la majoria de la població té concentracions de tòxics baixes. Això només passa quan el mirem cadascú per separat. No vull entrar més en detall en aquest tema perquè el missatge és prou clar així sense entrar en tecnicismes, però tot el que dic ho podeu buscar a la literatura científica si algú vol anar més profunditat. Perquè l'única legitimitat que tinc per estar aquí dalt és haver publicat, no sé, 400 treballs o els que sigui sobre aquestes coses. Per què ens hem d'amoïnar per aquests temes? O per què ens hem d'interessar? La paraula amoïnar en català també té dues excepcions, una molt tranquil·la i neutra i l'altra de preocupació. Vosaltres anireu decidint durant la xerrada, on hi ha una gran quantitat de dones. De fet, em costa trobar homes. I sé que no és casual que això sigui així. Sí que no és casual que això sigui així. Moltes vegades m'han vingut dones després de les xerrades i han dit, Miquel, tot això que expliques fa por. Val? I ho deia gent intel·ligent, molt tranquil·la i sana, etc etc. Hi ha un tema que ens afecta a tots, estiguis a la professió que tinguis, que és la dialèctica entre conscienciar i no neurotitzar. Que no, O sigui, el repte és que tot això ens interessi i ens mobilitzi sense ennaurar-nos, que diem, d'acord? Però sé que no és fàcil i també en aquest campus hi ha gent que sap psicologia social. Molt bé, per què ens hem d'interessar per aquests temes? Hi ha aquestes dues primeres raons, la que acabo de dir abans i també que hi ha molt coneixement bàsic, toxicològic, clínic, epidemiològic, en animals, en persones, en sistemes in vitro, en sistemes in silico, val? Hi ha molt coneixement sobre els efectes tòxics d'aquestes mostres, d'aquestes barreges. Per exemple, alteracions metabòliques, alteracions en l'expressió dels gens, etc. Tots heu sentit a parlar d'epigenètica a hores d'ara. I després hi ha una cosa que vull remarcar, i és que dius, bueno, amb la primera i la segona ja en tinc prou per intentar no ennaurar-me, interessar-me. Ja, però és que hi ha una cosa molt interessant per mi. Quan us expliquin amb honestedat científica les causes de les malalties, moltes vegades us diran que no les coneixem. Si us parlen d'Alzheimer, de Parkinson, de diabetis, de molts càncers, d'infertilitat, d'endometriosi, de trastorns tiroïdeus, si us en parlen amb honestedat, la majoria de vegades, perquè així comencen els llibres de medicina interna, d'acord? El primer paràgraf és les causes d'aquestes enfermedades són mal conocides, i tant que són mal conocides. I són mal conocides perquè moltes vegades no tenim en compte ni un ni dos, ni el que ja sabem sobre els dos. Sobretot, sobre el que deixem de costat el coneixement que hi ha sobre el punt 1. De vegades el que acabo de dir és pitjor, perquè aleshores s'hipertròfia la contribució genètica
aquests temes. I es diu amb xifres, proporcions de càncers deguts a l'herència genètica, a la genètica heretada, que no són veritat. No són veritat. Però la societat funciona així. Tots sabeu molt a què es refereixo. Per cert, de vegades, com a professor o com a estudiant, perquè també moltes vegades jo els dic als estudiants que en saben o en sabeu, no sé quants estudiants hi ha per aquí, en sabeu més que nosaltres, i perquè és una realitat i perquè vull donar confiança a aquella gent que en sap més que molts professors. Com he dit l'altre dia en una revista mèdica molt coneguda, que es diu Diario Médico, que és una revista, un diari de divulgació, que moltes caixeres de supermercat d'aquests temes en saben més que molts metges i, per suposat, que molts catedràtics. I, clar, això no em fa molt popular, diguem, entre els meus companys de professió, però és una realitat dels temps que estem vivint. I a vegades hi ha coses molt senzilles que una ha de dir, espera't, que em sembla que jo ja ho tinc ben entès, això, perquè acabo de dir genètica heretada. I moltes vegades haureu vist que es considera genètica sinònim d'herència i herència sinònim de genètica. Val? Si jo ara tingués una pissarra que no cal, posaria genètica igual herència. I diríem que moltes vegades ens venen que això són sinònims en les dues direccions. I és fals en les dues direccions. No tota la genètica és heretada, hi ha moltes alteracions genètiques adquirides al llarg de la vida, genètiques i epigenètiques, hi ha molta herència que no és genètica. I això és el que encara acaba de desconcertar més a vegades els estudiants de medicina. Tota l'herència no és genètica? Dic, no. A casa vostra, com es menja la truita, com es menja el peix, quanta tele veieu, hi ha llibres, no n'hi ha, quins sous hi ha, on viviu, què feien els vostres avis... Tota l'herència cultural moltes vegades és molt menys tinguda. Per tant, a vegades en aquesta societat tan hipertrofiada, tan hiperbòlica en la qual vivim, també cal recordar coses com aquestes tan senzilles, que ja les sabem, que ja les sabem. Per tant, aquí hi ha tres tipus de motius. Què estàs fent realment? Doncs estic intentant proposar-vos que en la mesura que vulgueu, a poc i cadascú a la seva manera, incorpori aquestes idees als seus marcs mentals. Els vostres marcs culturals, psicològics, ideològics, en la mesura que vulgueu al llarg de la xerrada. Diem que són baixes perquè moltes vegades les concentracions o dosis no són baixes i contribueixen a causar aquest tipus de problemes. La paraula contribueixen a causar està pensada perquè parlem de models probabilístics, causals, aquí hi ha molts temes de filosofia de la ciència i de causalitat molt importants, però em trobo a Twitter molta gent amb conceptes extremadament antiquats de causalitat i que no tenen ni idea de qui és Jimmy Robbins i Sander Greenland i Miguel Hernán i Judea Peel, per exemple, que són la gent que està, entre molts altres, que està movent el camp del pensament causal en ciència i també en medicina i en economia i en finances i en molts altres. I és un altre tema molt bonic que avui no tractarem, perquè estem centrats en aquest tipus de patologies. Per què? Perquè són les que contribueixen a causar. I també voldria pensar que tots podeu pensar, mentrestant, en gent que coneixeu, si no sou vosaltres mateixes, avui sí que ho tindria fàcil per parlar tot el rato en femení, no cal estar dubtant com tots els textos que estic escrivint aquests dies, que ja no sé com... perquè tothom estigui content de quan dic les persones, les científiques i tot això, avui podríem parlar. Voldria pensar que totes vosaltres o bé coneixeu gent amb algun d'aquests trastorns o bé és obvi que a la sala poden haver-hi doncs, diverses persones amb diabetis o altres problemes d'aquest estil. Per tant, moltes vegades hem de reconèixer en el nostre entorn que aquestes coses passen i que quan colpeixen no sabem ben bé per què. No sabem ben bé per què. Hi ha literatura científica de divulgació de diferents nivells, com per exemple aquest informe de Nacions Unides, on també és important com la fotografia transmet aquesta relació entre medi ambient i el nostre interior. Val? Perquè sabem que des de que existim les persones... Des que les persones existim, l'ésser humà tendeix a fugir de determinats problemes i a dir no,
totes les escombraries, tots els residus que aboquem al medi ambient no tenen per què afectar-me. No, jo visc en una fortalesa medieval, aquí no hi entra ningú, quan tota la realitat és la contrària, que tot el que hi ha en el medi ambient ens acaba entrant, incloent en els fetus aquells tòxics que travessen la barrera placentària. Després, un altre fenomen molt interessant és que hi ha algunes societats mèdiques, poques, però n'hi ha, com la Endocrine Society als Estats Units, que fan aquest esforç de divulgació amb gran rigor tècnic. És a dir, avui en dia existeixen gent que divulga bé, que explica bé, que fa bona pedagogia sobre fets i xifres relacionats amb els problemes endocrinològics. Això en el temps de les fake news i tot això, evidentment, té el seu mèrit. I la diapositiva em serveix no només per posar un exemple d'una societat mèdica que es dedica a aquests temes, poques, però n'hi ha, sinó també alguns dels efectes dels quals estem parlant. Efectes sobre el metabolisme ossi i mineral, moltes d'aquestes substàncies contribueixen a causar osteoporosi. Efectes sobre els lípids, hi ha molts trastorns de lípids que són deguts a aquestes substàncies, que estic introduint paulatinament. També evidència coneixement científic sobre la contribució a la hipertensió. Hi ha prou coneixement científic actualment per dir que contribueixen a causar diabetis de tipus 2, un problema molt greu. El tema de l'obesitat el tractaré una mica més després, però podeu consultar la literatura científica el terme d'obesògens ambientals, si voleu. I una part molt important dels trastorns de tiroides que afecten a la qualitat de vida de molta gent. El tiroides és essencial per tenir energia, per aprendre, pel desenvolupament, per tenir energia. Es deu a algunes de les substàncies que hem parlat, per exemple, els policlorobifenils, que tenen aquest origen en els transformadors elèctrics, bàsicament, però que fa dècades que contaminen les cadenes alimentàries. Quan m'enfronto a una audiència que oscil·la, diguem, entre la ignorància i el negacionisme, com em va passar fa uns dies a Madrid, dic, escolteu, heu d'introduir en els vostres pensaments treballs científics com aquest, aquesta declaració científica de la societat que us deia abans, de la Endocrine Society, perquè els aftalats, els bisfenol A, els pesticides, tot això forma part del nostre món i causa els problemes que estem dient. I l'evidència científica hi és. No agafeu com a excusa qualsevol tuit d'un indocumentat per desacreditar el tuitero i el problema que hi ha al darrere. Agafeu bons coneixements científics que hi són i parlem de les seves implicacions. Per exemple, aquí a l'esquerra veieu que aquesta taula parla dels aftalats. Tenen llargues històries, la gent, torno a dir, interessada en la història econòmica, ha fet feines aquí molt interessants, explicant-nos el procés econòmic industrial. De vegades s'han prohibit fa ja 20 anys, que és molt en la vida d'una persona, però poc quan parlem d'aquests processos. Les fonts dels aftalats són aliments contaminats, plàstics, paviments dels terres, molts linòleums i coses així, higiene personal i també instrumental mèdic. I els efectes que veieu són alguns que els que teniu aquí a continuació. Tenen temps de vida mitjana més o menys curta, els més recents ja no són tan persistents com anteriorment. Aquí també veieu, doncs, en aquest document, els problemes de disrupció metabòlica, obesitat, trastorns metabòlics com els que estem dient, com la mateixa diabetis i altres problemes. Els coneixements científics existeixen. A vegades són molt delicats. Aquests dos articles que veieu aquí es refereixen als PFAS, aquestes substàncies utilitzades com a plastificants, i el que han trobat els dos experiments, estudis experimentals en humans, és que com més altes són les concentracions corporals, com més alta és la contaminació interna d'aquests contaminants, més pes guanya la persona o més ràpidament torna a guanyar pes quan l'ha perdut. I tots coneixem gent que porta anys fent dieta i cuidant-se i fent exercici i menjant bé, d'acord? I dius, què passa aquí? I després fa una diabetis o fa un trastorn tiroideu o fa altres problemes. Però en el control del pes
Aquí hi ha un problema real, perquè hi ha molt coneixement de que són obesògens, és a dir, que contribueixen a causar obesitat. Per quins mecanismes? Per molts mecanismes que podríem parlar algun dia, que ara no entraré. Ostres, això és molt delicat, perquè estem vivint una epidèmia de diabetis, estem vivint una epidèmia d'obesitat, la càrrega genètica tothom sap que és estable, aquests increments tan alarmants no es deuen només a que són molt més sedentaris. Aquí hi ha una qüestió, que és que a vegades li voldríem donar la culpa de tot aquests problemes i sabem, primera, que parlar de culpa ja no ens agrada, la paraula culpa ja no ens agrada, i segona, que hi ha una interacció entre les conductes individuals i les condicions de vida que és fonamental. Tornem al llenguatge. Moltes vegades parlem de... La gent insisteix en els estils de vida. Estils de vida en si mateix no és una expressió lletja, però moltes vegades realment el que està fent és culpabilitzar la víctima, donar-li tota la responsabilitat a la víctima. Si vostè fuma és perquè vol, si vostè està gras és perquè vol, si vostè té aquest problema de salut és perquè vol, i si s'ha quedat sense feina és perquè no és prou. No, és obvi que això no pot ser. Però hi ha mitjans de comunicació, hi ha centres acadèmics, hi ha grups acadèmics, etcètera, etcètera, constantment hipertrofiant la responsabilitat individual respecte a la responsabilitat dels que creen, dels responsables de les condicions on viuen aquella gent. Això no vol dir que no pugui haver-hi aquesta relació dialèctica entre dir, home, tu fes el que sigui la teva responsabilitat. No s'ha de fumar i és evident que les condicions en les quals vivim han canviat, i això també vull dir-ho perquè fa 4 dies aquesta aula estaria plena de fum. A Sant Pau, on jo estudiava després de passar 2 anys a Bellaterra, a Sant Pau, a les 8 del matí, des de les últimes files, no veies la pissarra, literalment, de fum, començant pel puro, si és que no era un caliquenyo del propi professor, que fumava quiròfan, que fumava consultes externes, fumava la gerent de l'hospital, es fumava al metro, com recordareu perfectament. I tot això per què ho expliques? Ho explico perquè tothom pensava que seria l'hecatombe. No, ningú ho pensava. Però los voceros de, los voceros, els mercenaris dels interessats en no regular el tabac, on van viure campanyes infames, infames, encara l'any 94 de la Philip Morris, per exemple, infames, insultants a la intel·ligència, a pàgina sencera dels diaris de tota Europa, incloent els nostres, tot això havia de ser l'hecatombe. I no va passar, no va passar. Avui en dia aquí no hi ha fum, ni tan sols veig, per cert, un cartell de prohibit fumar. A molts avions ja fa diversos anys que no posa prohibit fumar, el que posa és prohibit encendre el mòbil. Ah, és que havíem de viure a l'Arcàdia després de deixar de fumar. No, sorgeixen problemes. Sabeu quin és el problema per mi més simbòlic? Perquè estic parlant també de símbols. Que la propera vegada aquí hi haurà una ampolla de vidre. Que això és un símbol, és un mal símbol. I quan els alcaldes fan rodes de premsa darrere d'aquestes botelletes, t'estan dient, ah, l'aigua que et porto a l'aixeta no te la pots beure, me la pagues però no te la pots beure. Sinó què estan dient? Que són uns ignorants, que això és una font de residus pel medi ambient i de toxicitat per les persones. Bé, doncs ja veureu com aquestes coses, bé, ja ho veieu que estan canviant a molts llocs, per molts mecanismes. Les coses han canviat en el tema del tabac i en molts altres. La responsabilitat col·lectiva, les polítiques que afecten a la totalitat de la població han permès que avui no ens haguem d'estar dient, perdona, et fa res no fumar, perquè ningú t'ho ha hagut de dir, perquè no ets fumadora i, a més, ningú t'ho ha hagut de dir. I al metro no ho has de dir, d'acord? I al restaurant, oi que això ha anat bé? Vol dir que la responsabilitat individual no pinta res? No, naturalment, un pot deixar de fumar. O inclús podries dir, finalment, expressió una mica ambigua, finalment la responsabilitat de deixar de fumar és teva. Oi que poden haver-hi converses dialèctiques al voltant d'això? Doncs tornem a les coses delicades, a les que a vegades fan por. El bisfenol A, avui en dia tothom sap que està a l'interior de moltes llaunes i de molts plàstics. Ara parlarem un moment dels rebuts de supermercats. Els aftalats i els retardants de la flama poden estar en la pols domèstica. Ah, em pensava que ja ens havíem d'oblidar de ventilar les cases, que allò dels microbis ja estava acabat, allò dels al·lergens ja no calia. Ara passàvem a lo postmodern.
a lo xanxi, a lo modern, els aftalats, els... tot això. No, no, encara hem de seguir-nos ocupant de la higiene de tota la vida, dels microbis de tota la vida, dels al·lergens, del pols, dels àcars, també. Però, a més, en la pols domèstica hi ha aftalats, hi ha retardants de la flama, que estan en molts teixits, incloent roba, però també tapisseries i moquetes i cortines, que estan en molts aparells electrònics i que, parlant del que ja també fa estona que estic parlant implícitament, que és de l'impacte cultural i psicològic fort que tenen moltes d'aquestes coses, estan en els cotxes nous. Bueno, fins aquí ningú s'ha tingut. Però clar, és que l'altre dia un company que en sap molt em deia jo recomiendo que nadie se compre un coche nuevo si está esperando un niño. ¿Cómo? Hòstia, jodes. Però si a vegades una cosa porta a l'altra, perquè ja és l'excusa que a vegades els homes tenim per comprar-nos un cotxe, que no hi cabrem, ja és l'únic recurs que et queda. No, hauríem de pintar l'habitació del nen. No, tarde, ja és tarde. L'has de pintar molts... Ostres, però ara, a més de... amb el complicat que és decidir quan et quedes embarassat, embarassada, ara a sobre he de pensar en l'habitació del nen, que no la puc pintar perquè durant no sé quants mesos respirarà. Hòstia, m'ho estàs posant molt difícil, no? Però què estic dient? Que l'impacte inicial sempre és per quedar-te de pasta de moniato, que això és el natural, com sabeu totes les que sabeu psicologia, i que després això va passant per un procés de dir, home, potser sí, ostres, m'ho ha dit la caixera. Si t'ho ha dit la caixera, ja té molt més autoritat científica que si t'ho ha dit el pediatre, que normalment no et diu res de tot això. O sí, val? I vas passant per aquest procés de calla, que potser sí, calla, que potser ho hauríem de fer. Ostres, un dia d'aquests hauríem de canviar les paelles. Hòstia, les paelles, si valen... Eh? Val? Tots aquests són els problemes quotidians que veieu. Fa 4 dies ningú pensava que les pizzas estaven en un experiment perfecte perquè l'escalforeta mentre te la porten fa que passin moltes d'aquestes substàncies disruptores endocrines cap a un receptor ideal que són els greixos de la pizza. Com que moltes són lipofíliques, perfecte, no? De la tinta cap al greix de la pizza i cap a dintre. Val? Una situació que t'encongia la panxa. Ara ja pràcticament tothom sap que això no és una bona cosa. Tot i que encara vas a comprar pizzas i passen aquestes coses. Perquè molta gent diu amb raó, com em deia l'altre dia un lector d'un diari. Jo, a lo mejor, doctor Porta, usted tiene razón, pero yo seguiré tomando el café en los vasitos hasta que lo prohíban. Perdó. I vaig pensar, pues té raó, hasta que lo prohíban. Ara hi ha gent, val, que baixem a la cafeteria amb la nostra tassa de ceràmica, i també a vegades fem el ridícul allà sota, agenollats davant de la màquina de cafè, intentant treure allò tòxic, posar-hi d'allò i grigall. Que és un exemple de dir, per fer el ridícul d'aquesta manera, potser que ens posem d'acord. Una investigadora em va dir, la Magda Gasulla em va dir, abans hi havia un botonet per dir que no volies vas, però no deuria tenir èxit. Què són exemples, això, de gent que s'adelanta a la legislació, ciutadans o empreses, si la població no segueix, el botonet desapareix i aquí et quedes tu amb les teves poliolefines, que són uns altres d'aquests tòxics superfreqüents en les poblacions humanes. De tota aquesta interacció de factors econòmics, culturals, tecnològics, arribem al cervell d'un fetus, el cervell d'un nadó o d'un nen. Perquè moltes d'aquestes substàncies, de forma clàssica, de forma molt ben demostrada, indiscutible, bueno, tot es pot discutir, però si hi ha evidència clara d'efectes sobre el neurodesenvolupament dels nens, tenim el plom, això fa dècades que se sap, tenim el mercuri, tenim els policlorobifenils, i moltes d'aquestes substàncies que s'estan estudiant, que s'estan estudiant. Ah, i organitzacions com ChemTrust, que estan fent de mediadores també en les nostres societats. Aleshores, podem fixar-nos en la calavera, que segurament han trobat necessària els il·lustradors d'aquest diari per parlar del bisfenol A, i segurament això és inevitable, el perill secret de les coses de cada dia. O podem anar també, que una cosa no treu l'altra, a la literatura científica i veure
que l'exposició al bisfenol A de fonts no alimentàries normalment és molt més baixa que l'exposició i la contaminació a partir dels propis aliments, per un ordre de magnitud. En concret, per exemple, mireu, es detecta bisfenol A en aquests percentatges, voltants del 60 i el 90% d'aliments enllaunats, o en les pròpies llaunes de begudes veiem xifres de presència de detecció del bisfenol A, que és aquesta substància disruptora endocrina que contribueix a causar diabetis tipus 2, etc., que abans he esmentat. Però quan s'estimen quin és el percentatge, d'on venen, quin percentatge de la nostra contaminació corporal es deu als aliments, és superior al 90%, i els tíquets de supermercat és inferior al 5%. Val? Potser en poblacions laborals que constantment estan tocant tíquets, potser aquí tenim un problema. Probablement sí. I, de fet, a molts llocs s'estan trobant substituts al bisfenol A. Però a la població no cal que estiguem tot el dia pensant toco o no toco els tíquets. Ara bé, l'ésser humà no funciona d'aquesta forma quantitativa, com sabeu perfectament. Em sembla que estic fent una crida, com sempre faig, però avui més explícita, a que la gent que sabeu psicologia social i sociologia i humanitats us fiqueu en aquests temes, que fa 20 i tants anys que ho intento i algunes vegades ha funcionat. És a dir, mira, arriba un dia que et diuen, quan tornis de la plaça, que jo vaig a la plaça 2 o 3 vegades al mes, tots els tíquets procura que no se't barregin, perquè el peix, la carn, la verdura, amb la verdura no hi ha problema. El dia que comences a mirar-t'ho d'aquella manera, ja no estàs per anar a la literatura, a Food and Chemical Toxicology, estàs per posar-ho a la nevera, fer el dinar, ens entenem? Hi ha un moment que fas un clic, hi ha un moment que fas un clic, dius, prou, em fa angúnia prendre'm el cafè que surt de la màquina del cafè. Ja sé que us estic posant un problema a tots, perquè quasi tots, bueno, els que prengueu cafè, em fa angúnia. Hi ha un dia que dius, prou, perquè aquí dintre, això amb l'escalfor passa el cafè i després es mesura en orina, que s'ha mesurat, s'han fet experiments, és així. No, per un dia no passa res, ja, per un dia no passa res, sí, és veritat. Però és que em prenc molt sovint de cafè. És un dia que intentes fer el clic i t'organitzes com molta gent també t'organitzes, comencem a tenir a dintre dels armaris totes aquestes coses que tenim. I tornes de la plaça i dius, escolti'm, no, miri, primera, no vull còpia. Segona, no m'ho barregi amb el llobarro o amb la carn. No sé, hi ha un dia que fas un clic. I podries dir, home, si només vas a la plaça 2 o 3 vegades... No, és que els altres dies també em fa angúnia. I hi ha canvis d'aquests que hem d'acceptar. Són irracionals, vosaltres mateixos. Val? Veieu una mica el contrast que intento dir? Vale, no ens en neurem. El bisfenol A que tenim a dintre no ve dels tiquets. Molt poquet. Per què no els estàs llepant? Per què tal? Per què qual? Aleshores, on està la part política? Quina és la política? Quina és la política pública i privada que pot reduir dràsticament les concentracions de bisfenol A en nosaltres? Que el detectaríem en l'orina de tots els que estem aquí, perquè es detecta en l'orina de totes les poblacions on es mesura. Doncs el problema és molt fumut, perquè abans que anem a dinar, que alguna cosa haureu de dinar avui, no? Jo no tinc previst encara què faré, però estic més acostumat a aquest rotllo, que em pego, però ja veig la careta, al cap d'un rato veuré la careta d'alguna cosa haurem d'intentar dinar avui. Bé, ara us ho poso una mica més difícil. Els que no us ho hagueu portat de casa, és quasi segur que el menjar en algun moment, entre aquest dematí que arribi a la vostra boca, s'haurà escalfat en contacte amb plàstics. Perquè ho he parlat amb la gent que es dedica a això, és legal, és higiènic, i de moment no hi ha un gran moviment per impedir-ho. A milers i milers de cafeteries laborals, universitàries, de residències de gent gran, escoles, el menjar s'haurà escalfat en plàstic. I aquells nens i avis i tots haurem tingut la nostra dosi de ftalats i de bisfenol A. Què s'ha de fer? Doncs legislar. És a dir, arribar a un consens social que faci que aquella decisió que portarà problemes als polítics, perquè la indústria tal, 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 estarà en contra i saben molt bé com apretar-los, els hi compensi perquè no perdran o guanyaran vots a les properes eleccions. Val? No es coneix
de cap polític català que pensi guanyar ni un vot amb el bisfenol A ara en les properes campanyes electorals. Bueno, algú n'hi deu haver, però segurament no sortirà elegit. Val? Bueno, faig bromes sobre temes molt seriosos. Al final, quan França prohibeix coses, quan la Unió Europea està prohibint coses, val? Això sí que afecta a molta gent. I, per cert, quants telenotícies han obert amb aquest tema darrerament? Val? Perquè la Unió Europea ha pres decisions sobre aquest tema. I el Parlament Europeu s'estan prenent constantment decisions sobre aquest tema. I els partits de centre-dreta del centre i nord d'Europa voten més a favor de la salut pública que els partits de centre-esquerra i esquerra del Mediterrani. Això és objectivable. Passa. El Parlament Europeu és un bon lloc on mirar aquestes coses. Molt bé. Bueno, no em vull posar tan política avui, caram. És, deu ser que recordo assemblees de l'any de la Quica. Va. Val? Hi ha temes que afecten a l'epistemologia i afecten a la psicologia cognitiva i a moltes altres coses que podem trobar constantment a internet parlant de tot això. I no haurien de ser obstacle per avançar. Tots hem sentit a parlar o hem llegit aquest llibre magnífic, etc. A veure, Miquel, un moment. Entre tantes coses, perquè aquesta màquina respon a la seva manera quan m'estic un rato. Bueno, aprofito per plantejar aquesta qüestió que he plantejat altres vegades, però no sempre em respon això. Val. Per tant, convivim amb problemes que una mica en broma en diem vintage, com el dels microbis i les infeccions i la higiene, els escorxadors, amb problemes postmoderns. Alguns només pensen en el dany a curt termini. Per exemple, molts veterinaris a Espanya són formats a pensar només en el problema infecciós a curt termini. I tot el que no vingui d'aquí no està en els marcs acadèmics ni tampoc moltes vegades en els marcs legals. Perquè teòricament és molt senzill. Hem de pensar en els problemes infecciosos i no infecciosos a curt termini i a llarg termini. Bueno, de vegades tenir clares aquestes coses hi ajuda. No pensis només en el curt termini i lo infecciós quan estiguis controlant la sanitat dels animals, la higiene animal, la higiene alimentària, que per cert en aquesta universitat també tenim molta potència i molt capital acadèmic i humà en temes d'alimentació. Podem actuar d'aquesta manera, teòricament. Val? Estem fent tot el que es fa i estem reconeixent totes les coses bones que ja s'estan fent, perquè quantitat de vegades s'estan fent coses bones que no valorem prou, incloent quan la premsa de qualitat informa bé, perquè amb l'excusa de que hi ha tantes escombraries a internet, doncs aleshores no valorem això. Recapitulem una mica. Una part important de les morts i trastorns incapacitats es deu a aquestes barreges de contaminants que tenim en el cos durant anys. O bé, perquè hi estem exposats quotidianament, encara que les excretem, estan constantment en el nostre cos, o bé perquè el nostre cos no les excreta. Val? I això ho he dit abans de forma una mica diferent. Durant temps no m'ha preocupat i em vaig equivocar, i moltes vegades dic que m'equivocava no pensant en els que tenen temps de mitjana curts, perquè pensava que aquests no faran mal. Val? No et pot fer mal el bisfenol A un dia, perquè totes les malalties que estem parlant tenen períodes d'inducció i de latència molt llargs. Ja, però és que el bisfenol A hi estàs exposat cada dia. Cada dia en la teva orina el trobaries. Aleshores és com aquests més antiquats i més vintage, com el DDT i les dioxines i els PCBs, que el cos no els excreta i els acumula. La principal via d'entrada al nostre cos d'aquests contaminants són els aliments i els seus envasos. I també, a la seva mesura, l'aire que respirem, l'aigua i altres béns de consum. Ara, per demostrar que la contradicció també és bonica, no? I perquè, sobretot perquè tinc set, jo trobo que la contradicció té la seva bellesa, però és que tampoc no tinc alternativa en aquest moment. Molt bé. Literatura científica que ara em salto, però que és curiós perquè tu vas a una xerrada com la de l'altre dia a Madrid presentant literatura científica i surt un pelagatos, que diuen ells, un pelagatos,
i amb tres paraules t'acusa d'alarmista i de que Espanya no està preparada per a no sé què, i dius, perdona, estic a l'any 74 una altra vegada, o a quin any estic, no? Perquè jo estic utilitzant literatura científica, tu vens aquí a vendre una moto que és impresentable a partir dels coneixements existents i l'acusat sóc jo. Bueno, vale, que sapigueu que en la xerrada sortiran alguna d'aquestes bibliografies, com que quedarà gravat. Aquest és un article de l'any 2006, ja fa més de 13 anys, d'acord? Hi ha altres conceptes d'epidemiologia que no estic fent explícits, però que són molt intuïtius. Quan algunes exposicions o tòxics contaminen pràcticament a tothom, encara que el risc individual sigui baix, l'impacte poblacional és alt, perquè l'impacte poblacional depèn del risc individual i de la freqüència de l'exposició. Val? En els treballs científics que fem, veiem que la gent que té menys policlorobifenils, a mesura que augmenta el seu pes, augmenta la freqüència de la diabetis. Però en la gent amb pes normal, també augmenta la freqüència de la diabetis a mesura que augmenta els contaminants, els policlorobifenils. Quan en tens més, aquest és el quartil 4, el risc de diabetis augmenta amb les persones amb pes normal i amb la gent obesa augmenta moltíssim i és 9 vegades més freqüent, més prevalent la diabetis en gent obesa i amb els nivells de policlorobifenils. És tan difícil intel·lectualment, això ho heu captat a l'instant. Qüestions que són relativament individuals però també col·lectives, com és el pes, amb qüestions davant de les quals l'individu tot solet no pot fer gran cosa, perquè no pot anar a la peixateria dissabte, eh? Val? I dir com va avui el llobarro de policlorobifenils, de mercuri, de tal, perquè és que la peixatera et dirà, perdona, com el penses fer? Te l'escato? Clar, no li preguntis això, d'acord? Insisteixo en que hi ha coses davant de les quals l'individu no pot fer res i constantment ens estan bombardejant i sortim de casa amb una llista mental llarga fins a terra de coses que hem de fer o no hem de fer, de cuidar-nos, de no compris això, no mengis allò, no vagis per aquí, no vagis per allà. Ja hi ha apps per anar d'unes bandes a altres de Manhattan evitant la contaminació. A veure, un moment. Amb el vent que fa, el fred que fa, lo malament que està el paviment i els cotxes, ara he d'anar pensant si vaig arrambat. Bé, això, perdó, però no podrà tenir molt impacte. Ara, li menjarà el coco a determinada gent molt concreta, eh? Hem de prendre moltes vegades mesures col·lectives. Se m'entén quan estic dient aquestes coses, quan faig una mica de broma sobre això? En aquest cas, nosaltres, aquest és un estudi on veiem que determinades alteracions metabòliques, més inflamació, pitjors paràmetres de proteïna C-reactiva, més colesterol, més trastorns lipídics, més resistència a la insulina, hipertensió, es deuen en part a quin pes tenim i en part a la concentració corporal que tenim d'aquestes substàncies que estic parlant. Hi ha un petit percentatge de gent no obesa, de gent amb pes normal, que té alteracions metabòliques com les que acabo de dir, probablement degudes a aquesta contaminació que estic explicant. Hi ha un petit percentatge de gent obesa que està metabòlicament sana perquè tenen menys concentracions d'aquests contaminants. Ara és com si acabés de dir-li a un fumador protegeix de l'Alzheimer, que és fals, però clar, amb una excusa entre mil ja està pensant en sortir de la sala i fumar, perquè a un fumador li dones un motiu. I ara acabo de dir que hi ha gent obesa metabòlicament sana i gent prima metabòlicament malalta, petits percentatges. Però amb això a la psicologia humana ja se li remou. No cal fer dieta, no cal que... M'explico? Però nosaltres, les universitats i els mitjans de comunicació i moltes organitzacions ciutadanes, estem per debatre, per parlar, per ponderar els pros i contres, les llums i les ombres de l'evidència científica en si mateixa i en les seves implicacions. Estem per això, en part. No? Bueno, això és una cosa que vaig publicar al País que m'agrada bastant, on dic algunes d'aquestes coses, val? Per exemple, l'impacte espectacular de l'eliminació del plom a la gasolina, que ha fet que els nadons no tinguin plom, que ja no hi hagi exposició intrauterina al plom. És un exemple que l'hauríem de saber tots i s'hauria d'estudiar una miqueta, 20 minuts, a totes les facultats, perquè totes tenen motius per estudiar aquest tema. Els impactes cognitius són enormes, els impactes econòmics són enormement positius,
I, bueno, i això es deu a aquest fenomen, d'acord? En vermell teniu el promig de plom que s'utilitzava la gasolina als Estats Units i com va anar baixant la concentració de plom, la concentració sanguínia de plom aquests anys. Fonamentalment, des del punt de vista físico-químic i toxicològic, per què? Perquè el plom té un temps de vida mitjana en la sang molt curt. Per tant, la mesura industrial, eliminar el plom de la gasolina, que va requerir dècades de treball dels pediatres més conscients, dels epidemiòlegs i de molta gent, per convèncer aquesta indústria tan caritativa que és la indústria del petroli i l'altra també germana de convent que és la indústria de l'automòbil, que això del plom no calia afegir-ho a la gasolina. També després de grans prediccions d'hecatombes. Va desaparèixer el plom de la gasolina. Alguns encara recordem quan la gasolina portava plom. Va desaparèixer. D'acord? Una intervenció industrial va fer que els cotxes no fessin emissions, les emissions no tinguessin plom. Mesurat objectivament les dues coses, que en l'aire de les ciutats desaparegués el plom, mesurat objectivament, i que en les persones no hi hagués plom, mesurat amb els biomarcadors sanguinis corresponents. I l'impacte cognitiu, en termes de millora del coeficient d'intel·ligència de les poblacions humanes va ser enorme. Des d'aquells anys, 190 i tants països han eliminat ja el plom de la gasolina. És un fenomen tremendament positiu, amb un impacte econòmic molt bo, quantificat pels economistes, que molta gent no coneixia. I és un exemple del que estic parlant quan parlo de polítiques públiques i privades. Aquí teniu com ha baixat el plom també en els nens, que cap a l'any 76 un 88% de nens americans tenien percentatges superiors a 10 micrograms de cilitre de plom en sang. Aquest ja és un percentatge molt alt, ara estem molt més baix. Aquesta reducció no es va deure a... No, si pot, no posi gasolina en plom. No, miri, si pot, no fumi. Recomanem tal. No. Recomanem no escalfar tàpers en el microones. No, mira, escolta'm, hi ha un dia que hem d'anar trobant alternatives. Ara, mentrestant, aquestes coses funcionen. Bé, crec que d'aquesta dialèctica ja n'hem parlat. Aquesta és l'estimació econòmica. Porto 50 minuts i vull anar acabant. Aquest és un dels exemples de com els plaguicides contemporanis, que és una paraula amb la seva retranca, doncs es troben la totalitat dels nens. No tenen temps de vida mitjana llargs, s'excreten, però hi estan exposats constantment. Aquest és un estudi interessant perquè és un estudi amb quatre famílies on van passar a prendre dieta orgànica, dieta ecològica, dieta d'aliments ecològics. Això s'ha publicat fa molt poquet, ara al febrer. I les concentracions d'aquests contaminants, dels diferents contaminants, eren així quan feien dieta convencional i en diferents tipus de pesticides i d'altres contaminants van anar baixant quan van passar unes setmanes més tard a la dieta orgànica. Val? Però és un estudi molt petitet i s'hauria de veure a llarg termini. Aquest és un altre vídeo que us recomano. En dos minuts no es poden dir tantes coses. No sé si algú de vosaltres el coneix, estic quasi segur que algú el coneix. S'ha vist milions de vegades a tot el planeta. Hi ha una història judicial al darrere, van 5 milions en aquell moment, van obligar a treure'l, però es pot trobar en enllaços com els que us deixaré, on aquesta família de classe treballadora sueca dona unes mostres d'orina abans i després de passar-se a l'alimentació ecològica i els nivells de contaminants abans i després de fer aquest canvi. Què és el que sempre pregunto als estudiants de sisè amb els quals parlem d'això? Si s'adonen que això està patrocinat per una cadena de supermercats de menjar ecològic. I si això automàticament els porta a bandejar-ho, a dir això ja no m'ho puc creure, o si pensen que potser darrere pot haver-hi un informe, com és el cas, que jo me l'he estudiat, és molt senzill, on et diu això està ben fet, l'únic que passa és que són quatre membres d'una família o cinc, i abans eren quatre famílies, i s'hauria de veure això a gran escala i a llarg termini. Em sembla que s'entén perquè ho ensenyo. Els costos d'aquests disruptors a la Unió Europea són molt alts, les malalties, moltes vegades no parlem dels costos econòmics, és a dir, pels economistes convencionals no els sents parlar
del cost estrictament econòmic, ja no diguem el cost humà, el cost en termes de patiment humà, que tenen moltes de les malalties que causen aquests contaminants. Bueno, això ara m'ho vull saltar perquè vull anar acabant, poquet a poquet, però acabant. Aquí veieu una mica novament l'impacte dels ftalats i del bisfenol A, l'impacte dels retardants de la flama, els dels pesticides, que encara és alt, i a l'esquerra el mateix, però en termes de quins són els problemes que contribueixen a causar. Aquesta notícia ha passat desapercebuda. Tampoc hi ha hagut telenotícies, ni telediarios, ni res que obrís en algun moment dient ja no hi ha pràcticament nadons que neixin havent tingut exposició intrauterina al plom. ¿Vale? Que, repeteixo, tenia un impacte negatiu en el desenvolupament neurocognitiu. Tampoc hi ha molta cosa, perdó, que és que el mando no m'acaba de funcionar, dient que encara un 64% de recent nascuts tenen nivells inacceptables de mercuri, mentrestant en el ventre matern, que tenim un problema seriós de mercuri, que hauríem d'estar fent moltes més coses. I les que s'estan fent des de les conselleries de sanitat, moltes vegades no es donen a conèixer suficientment. Val? Sí que hi ha premsa, aquest article deu ser també de l'any de la Quica, que hi ha mitjans que van informant sobre les qüestions que veieu aquí i que moltes d'elles hi he anat esmentant, he anat fent esment d'alguna manera o altra. Encara que avui pràcticament no hem parlat de cosmètica. Val? I després, els contaminants clàssics, els organoclorats, els PCBs, l'hexaclorbenzè, el beta-HCH, el paraprima DDE, el principal producte de degradació del DDT, fixeu-vos com tenen percentatges de detecció molt alts. O bé en sang de cordó umbilical, o bé inclús moltes vegades quan s'han mesurat en el líquid amniòtic. I faig explícita una cosa que no he fet explícita. Aquí hi ha unes components de gènere molt fortes. Val? Em sembla que són òbvies, perquè els sistemes endocrinològics són diferents i perquè totes les dimensions d'aquestes qüestions, les culturals, les polítiques, les econòmiques, tenen dimensions de gènere. I m'agradaria que es connectés més amb els moviments feministes que han anat incorporant i integrant a la seva manera aquests problemes. Hem parlat d'infertilitat, d'endometriosi, de problemes de tiroides, de càncer de mama, etc. És cert que amb els percentatges de detecció no en tenim prou i que les concentracions han estat baixant, d'acord? A molts llocs del món, incloent Espanya. I aquí hi ha una altra qüestió de tipus històric i polític i psicològic, que és, aleshores, quan diem que les polítiques han fracassat, perquè, clar, a l'hora de fer una pintada, tots sabem perfectament per experiència personal que no pots posar una cita bibliogràfica, ni pots matisar gaire, clar, això està clar, per raons òbvies, d'espai, bàsicament, i abans de que t'agafessin la policia, ¿vale? D'acord? Vale, jo vaig ser tan estúpid que em van detenir els grisos a Sant Pau fent una pintada, però clar, és que n'havien fet una als del PSUC uns dies abans i estaven molt atents. Bueno, o sigui, sé del que parlo, però tampoc no passa res. La pintada ha de ser breu, encara que la policia no et faci res. Vale, molt bé. Però després de la pintada ve el donar-li voltes a l'assumpto. Per què dius tot això tan raro que estàs dient? Perquè, què fem? Si encara està passant això, diem que el sistema ha fracassat estrepitosament i que hem de canviar de sistema, és una possibilitat. O podem dir, a veure un moment, quan diem que una política ha fracassat, de què estem parlant? En certa mesura ha fracassat perquè encara seguim tenint aquests percentatges de detecció, però les concentracions són molt inferiors. L'exposició intrauterina o al llarg de la vida, el DDE, el DDT, l'hexaclorbenzè, a tots els anàlegs de l'indà, els policlorobifenils i les dioxines, en general, a moltes zones, el poc estudiat que està ha anat baixant. Per tant, estrictament, si no haguessis de fer una pintada, si poguessis escriure un paper, que és el que fem en els papers, doncs diem, les concentracions han anat baixant, les polítiques han funcionat parcialment, o les polítiques han funcionat molt més lentament del que s'havia predit. Però també es podria dir, també és legítim dir,
les polítiques no han funcionat tot el ràpid que volíem o han fracassat, si voleu. Això són qüestions d'elecció. M'explico el que estic plantejant? Les concentracions són molt més baixes. Les polítiques de prohibició han funcionat en part, però d'una forma extremadament lenta. Jo sóc el primer que moltes vegades ha dit que les coses anaven massa lentes. Això és el que hem dit quan hem publicat que les concentracions a Barcelona havien baixat i que les polítiques es deuen no només als polítics pobres, sinó a les polítiques desenvolupades no només per les autoritats, sinó per les empreses i les organitzacions socials que treballen en una ciutat, que és una visió, una determinada visió de la política en aquest sentit. Per exemple, aquí teniu com les concentracions de DDE han anat baixant en neonats a Alemanya des de l'any 84 fins al 2002. No? És un descens molt clar. I aquí tenim, en canvi, que a Canàries, a vegades, les concentracions són més altes, en líquid amniòtic, són més altes en les noies joves que en les noies embarassades més grans. És a dir, no sempre hi ha totes les poblacions han baixat. A mi això em sembla... Això sí que hauria d'obrir un Telenotícies. Bueno, abans doncs vèiem que els policlorobifenils i furans havien baixat. Aquestes són les concentracions 73-2003. Aquí tens els policlorodioxines i furans, policlorobifenils, però retardants de la flama no se'n detectaven en algunes generacions i després s'han detectat amb normalitat. Veieu que l'any 2003 comencen a detectar aquests retardants de la flama. Val? De vegades la pròpia administració ha reconegut coses tan greus com aquesta. Va? Torno a dir que això hauria d'obrir un Telenotícies? Torno a dir-ho? És que m'escandalitza que això es pugui dir. Però hi ha una cosa que encara m'escandalitza més. L'AXA fa anys que no fa coses d'aquestes. Quan durant anys gent de l'Autònoma i d'altres llocs del CSIC estàvem demanant que es fessin aquest tipus d'estudis, es van anar fent. Fa anys que no funciona. L'AXA no està fent la seva feina. Les institucions que ens han de protegir i dictar les polítiques i regular sobre la ingesta de nens i nenes a policlorobifenils no estan fent la seva feina. I ja superàvem el rang de seguretat. Bueno, em salto aquestes coses dels alemanys, em salto la cronologia... Els estudis que hi ha sobre mares i nens recent nascuts a tota Europa, també a Espanya, com a vegades els percentatges de detecció, com els nivells de mercuri són alts, l'expressió que algunes coses han de tenir doncs, en persones molt competents, polèmiques, i com el Nicolás, però molt competents, i que estan acá. Com també la premsa, no només l'estrangera, també la nostra, tot sovint es preocupa d'aquestes qüestions. El tema del consum d'aliments... anomenats ràpids i la contaminació per aftalats i bisfenol, que també té una component, evidentment, social i política i de classe social i de nivell econòmic, que no veig que estiguem tractant. I em sembla que acabarem això amb el llibre, perquè aquesta va ser la portada definitiva, a veure si venen les diapos que jo vull. Bueno, aquesta no va ser la portada, val? Perquè abans al començament he dit com ens podem anar interessant per aquestes coses sense ennaurar-nos. I, òbviament, aquesta no era la portada més tranquil·litzadora, a part que el llibre no parla de radiacions. Aleshores, em van proposar la de l'esquerra i va acabar sent la de la dreta. Quina és? No. Quines són les 10 diferències? No. Quina és l'única diferència? L'única diferència és aquesta, que vaig demanar canviar allò de l'esquerra per allò de la dreta. I proposar que podem preocupar-nos per aquestes qüestions de manera raonada. Però potser els que sabeu de psicologia social i d'història econòmica d'aquestes disciplines que he esmentat, doncs pensareu que això sí que és utòpic, la preocupació raonada. Val? Potser direu que qui ha fracassat no és la tal, sinó la il·lustració. Els que sabeu filosofia, el fracàs de la il·lustració. En fi... Hi ha unes quantes diapos més que quedaran per aquí, per si voleu, però jo crec que ara és millor deixar-ho i que passem a les preguntes o comentaris que vulgueu fer, però fer opinions contràries a les que jo he fet, que per això les he fet, i no es puntua la participació a classe avui, no? Vinga, digueu, pregunta, sisplau.
Sí, aquí. A nivell individual, sí. Com pot impactar, donat que estem... És com ara, episodis de contaminació, estem tots contaminats per Barcelona. Sí. I jo estic no posant el tàper al sí. microones, etcètera, sí. etcètera. Sí. Les meves accions individuals tenen algun tipus d'impacte? Perquè després sí. m'envolta tot el món que, o tota la contaminació ambiental o tots els químics que jo no puc sí. controlar. Bueno, és un tema fantàstic i a mi m'agradaria molt treballar aquest tema amb una tesina o amb una tesi. Aviso per dir-ho, que per algú estem a casa, no? Va. Normalment no et pots escapar d'un periodista sense dir que sí i què tenemos que hacer i no me hable de política. ¿Vale? He tingut la peculiar experiència de parlar, diguem, amb La Razón i la cadena COPE i El Mundo i diaris de... I en aquest sentit són iguals tots. El lector vol saber què puc fer jo. I en el llibre hi ha coses que puc fer. I en l'article del País, de Los Tóxicos i tu, també, etcètera, etcètera. També tinc la dubtosa, diguem, reputació acadèmica d'haver, per contestar-te la teva pregunta, fa molts anys a la revista Interviu i més recentment a Hola i a Lectures. Vale? Vale? Sí, no, no compta per... Però a Interviu amb foto, eh? Vestit. Cuidado que a la pàgina després sortien els del Levante que acabaven de pujar primera amb una pilota per allà i poca cosa més. Però estaven... Bueno, en fi, bromes de part. Fem divulgació. La gent vol saber això. La gent a vegades ja no es pregunta el que tu t'estàs preguntant. És, té algun impacte? Perquè, i si no servís de res, què faríem? Val? També ho faríem. Perquè no pots estar esperant que hi hagi un govern on la salut... Val? També ho faries. Després dius, bueno, però ho fem només per tranquil·litzar-nos, lo del tàper, tot això, clar. Jo tinc una cafeteria allà al PRBB on ens donen plats de ceràmica. Ho puc portar amb un tàper de plàstic en fred, posar-ho al plat i escalfar-ho, però els meus estudiants de medicina no ho poden fer perquè la concessió de la cafeteria no té això. Per mi aquest és un exemple molt senzill de que quan es negocien les concessions a les cafeteries s'han de fer coses de l'estil que tu estàs dient. Val? Perquè si no els estudiants, entre els enfeinats que estan amb el MIR i que jo sobre els hi surto amb el tàper, bueno, una mica més i em treuen. Vale. Per tant, tu dius, fins a quin punt té impacte? Què puc fer? Mira, jo crec que tot el que es pot fer, si es pot fer amb tranquil·litat. Si d'això no en fas una religió, que també passa, que hi ha gent que de repent, la seva vida... Va, té un impacte? Home, jo crec que sí, però clar... No pots estar monitoritzant cada setmana els nivells en orina de tot això, perquè això no és... Sí, tu fas el que pots i ho has de fer i hem de pensar que té un impacte, però si em preguntes per evidències clares, costarien de trobar, perquè hi ha molta cosa invisible que tu no estàs veient. Encara la contaminació, encara fins a un cert punt la pots veure. Després no et podràs escapar d'anar a la feina per on pots anar. Però amb això també estic dient que a vegades, novament, lo invisible, allò en el que l'individu podem fer molt poc, ocupa molt poc espai en les agendes polítiques i en les agendes socials i en els mitjans de comunicació i en el paper de les organitzacions, incloent les de la natura, que tenen tota la raó de preocupar-se per la desaparició d'un bolet o d'una cabra en quin lloc remot. Sí, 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 jo estic a favor de que no desaparegui el bolet, la cabra, però... Fa anys els de Greenpeace es van quedar amb la boca oberta quan vaig dir, oye, ¿y los voluntarios del Chapapote? No es preocupa? Perquè estaven preocupats amb lo del Prestige, d'on van sortir autocars d'aquí a Bellaterra i de molts llocs, estaven preocupats per la desaparició i per la masculinització i la feminització de mol·luscos que no es diferenciaven sexualment com els hi tocava, a causa de la contaminació per disruptors endocrins de les Ries Gallegues i del Chapapote. Vale. Però no havien sentit part mai, ho puc de salut pública, de salut humana, de que els voluntaris del Chapapote també s'havien de protegir. M'explico. Moltes vegades l'ambiental va per davant de la salut humana. Els ministeris de medi ambient van per davant dels de sanitat. Per què passa això? Mani qui mani. I et diré una altra cosa, aprofitant una pregunta que no acabo de respondre perquè no la sé respondre millor que des d'aquest punt de vista. Com és? Començo pel titular, d'acord? ¿Vale?
Com és que en aquest país no podem fer el que fan els republicans als Estats Units des de fa dècades i els liberals alemanys des de fa dècades? Alemanya i Estats Units, mani qui mani, socialdemòcrates, liberals, demòcrates republicans, cap d'ells, precisament, en el centre-esquerra o en l'esquerra, tan reputada al sud del Mediterrani, cap d'ells posa en qüestió que constantment s'està monitoritzant la contaminació interna dels seus ciutadans, Alemanya i Estats Units. Els estudis de biomonitorització de com anem de contaminació es fan regularment mani qui mani. Com és que aquí ho hem fet una vegada a Catalunya i porto anys intentant que es torni a fer. I ningú discuteix que s'hagi de fer, o hi ha molt poca gent, els que, però mai hi ha els diners, mai hi ha l'estabilitat, mai se sap on serem, sempre hi ha l'acció. Barcelona ho ha fet 3 vegades. No hi ha hagut cap catàstrofe ciutadana, no han rodat caps. No ha tingut cap impacte negatiu en els polítics. S'ha explicat bé als mitjans de comunicació, la gent ho vol saber, perquè tu ets conscient. Però molta gent diu que a mi què m'explica? A la meva orina, a la meva sang? I els instruments moderns, però de fa dècades, per gestionar les societats, per la governança, tenen a veure amb conèixer, amb mesurar aquest tipus de problemes. Va? És una resposta parcial a lo teu. Estic, hi havia estat donant voltes a veure si se m'acut alguna més mentrestant. Hola, bon dia. Bon dia. Podem confiar en els productes, en els aliments que diuen ecològics o orgànics? O... Perquè ara actualment també estan molt de moda, però quina confiança podem tenir el consumidor de saber si compleixen amb la normativa de... Bueno, molt bé, la paraula perquè... confiança no havia sortit, no havia sortit bueno, encara. Jo vaig amb un article que va sortir a una revista de la OCU, em vaig quedar molt parada quan sortien unes patates que suposadament eren ecològiques i d'un supermercat en concret i eren les que tenien més pesticides. Bueno, a veure... Clar, la confiança del consumidor... Sí, sí, sí. No, no, la confiança és una qüestió clau i la indústria alimentària ho sap i estan molt atents a tot plegat. En primer lloc, moltes coses són legals. Abans he fet només una pinzellada, perquè aquí també tenim bona gent a l'autònoma en dret ambiental i en dret administratiu. I els de dret polític i ciència política també s'haurien de ficar en aquests temes. Però, bueno, recordo fa temps a ciències ambientals, professors de dret. Hi ha coses que són legals, però que van perdent quota de mercat i, per tant, sorgeixen nous productes. I moltes empreses de roba esportiva, de cosmètica, d'alimentació, òbviament s'adelanten. I en els supermercats constantment veiem, no cal ser molt astut per veure que van tantejant el terreny i veient si allò té acceptació. Per tant, moltíssima gent s'adelanta a la legislació amb raó, perquè les coses tarden molts anys en ser legislades, i després hi ha moltes empreses que també ho fan. Hi ha molt pocs estudis. Moltes vegades esmento els estudis d'un grup a la Universitat de les Palmes de Gran Canària, toxicòlegs, que han mesurat, perquè al final una cosa és la confiança, que finalment és una qüestió psicològica, cultural, tot el que tu vulguis, però les coses s'han de mesurar, perquè el quantitatiu tingui el paper que pugui. I hi ha molt pocs estudis que mesurin en xais de diferents tipus de producció, més industrial, més ecològica, en formatges, en ous, en llets. Tot això ho han fet aquests grups de les Palmes de Gran Canària. I sí, de vegades els aliments ecològics tenen contaminació. I sí, normalment és més baixa en l'aliment ecològic que en l'aliment convencional. I si tu pots pagar aquella mica més de diners que val a l'ou ecològic, jo ho faria. Jo ho faig. Una mica més. De vegades és molt més, d'acord? Clar, de vegades és molt més. Sobretot si en lloc de ser un o dos a casa, un o dos a casa, doncs ets 4, 5 o 7 i els sous són els que sous. I, val, val? Si pots, crec que val la pena. També crec que no valorem prou la molta gent que treballa en certificació ecològica i que està intentant que es compleixi la normativa. També crec que la normativa és absolutament insuficient. Jo m'he quedat molt parat quan he parlat amb gent que fa certificació ecològica, perquè em diuen, no, nosaltres només mirem presència o ausència de determinats productes que en l'ecològic no hi han de ser. Ah,
I la comparació que ens interessa, la de com va la carn, el peix, els diferents productes, com va de tòxics, no, això no hi ha legislació que ho digui. No està ni en els radars de l'administració. Quan vam fer el programa amb el Jordi Évole, un Salvados fa anys, el que se'n cuidava dels porcs estava preocupat, lògicament, pel tema dels prions, pel tema del, no sé què, dels pinsos, de les proteïnes, dels... Però aquest tema no estava ni en el seu radar, és a dir, no estava ni en la legislació. A mi això m'impressiona molt, perquè aleshores o és la universitat i les organitzacions socials les que van dient, escolti'm, que jo vull més mesures per arribar a això, jo no vull estar pagant més per uns ous que de tant en tant surten. Val? I no s'ha de parlar només novament aquí de si tenen o no tenen dioxines, que també va passar amb un programa que vam fer amb l'Escarabajo Verde, que els ous ecològics tenien, sinó de quines concentracions estem parlant. És així, no et puc donar una resposta més contundent. En general, els experiments diuen que si passes a menjar ecològic, la teva càrrega de contaminació baixa, però, pequeño problema, que això ho has d'anar fent de tant en tant, constantment, regularment. Perquè menjar ecològic uns dies a la setmana, algú dirà, per la psicologia humana, algú dirà, més val poc que res. No els hi treguis una possibilitat de fer alguna cosa. No els deixis en un racó sense fer res. Però jo et dic, si tu no mantens aquest hàbit de menjar ecològic, de menjar més fruita i verdura, val? De fer més... Si això no ho mantens regularment, tu saps que en la teva salut no té impacte. Una pregunta. Els aliments que nosaltres trobem en un supermercat normal que no posa l'etiqueta ecològic, no significa que també haurien de tindre uns nivells de tòxics controlats? Pregunto. Sí, ah, clar que sí, però tenen els tòxics convencionals o tenen alguns i els altres no els mesuren. Avui no us he ensenyat, estan aquí en aquest mateix arxiu PowerPoint ja, què fa la EFSA? La EFSA troba constantment pesticides, el que passa és que estan per sota el límit legal. Avui no hem parlat d'una altra cosa, em sap greu que la resposta sigui tan llarga, però bueno, perquè algunes de les coses te les pot respondre, jo estic segur que hi ha 10 o 20 persones aquí, que unes dimensions del que estàs preguntant te les respon millor que jo. Val? Però una cosa que no hem parlat és que les autoritats sanitàries sí que vigilen en els aliments normals i sí que n'hi ha molt pocs per sobre del límit de detecció, molt pocs. Primer problema, el límit de detecció no ens tranquil·litza a ningú que sàpiga de... Per què? Perquè els límits de detecció poden passar de 90 a 19 i a 9 en qüestió de pocs anys. Ah, tant coneixement s'ha acumulat en 10 anys? No, ja se sabia, però no, el sistema es quedava paralitzat si passaves de 90 a 9. Val? Per tant, el límit legal era 90 i després va ser 9. Això ha passat quantitat de vegades històricament. Segona, si en una maduixa hi ha 4, 5, 6 pesticides, que això és un fet normal, normal, paraula de connotacions i significats molt diferents, a les nostres societats és normal. Val? Recordo que els nivells normals de DDT i de DDE en l'espècie humana durant milions d'anys han sigut zero, vale? I tots podríem anar buscant un altre planeta si diguéssim que és il·legal tenir aquests nivells. Vale? O sigui, el concepte de normalitat i tal. Vale? Molt bé. I segona, si cadascun dels 4, 5, 7 plaguicides està per sota dels límits legals, cap problema. Ah, és que jo no tinc 4, 5, 7 tubs digestius. En tinc un. De cervell en tinc un, de tiroides en tinc un, de ronyons en tinc dos, de pàncreas en tinc un. Ja, ah, no, això és molt complicat. Fa anys, ens estem esforçant. Fa anys que les autoritats s'esforcen pel tema, aquest tema dels tòxics. I hi ha gent que està fent propostes molt bones, a l'Andreas Kortenkamp i molts altres, per dir, escolti'm, m'explico? És a dir, la teva maduixa és legal, en principi és legal. Estaria per veure com va el tema de les inspeccions. La teva maduixa és legal, ja, però tu te la menges. Alguna més? Sí. Perdoneu si sóc una mica esquemàtic, però a aquestes hores el més important era que ningú comencés a fer la migdiada. És una cosa que ens deprimeix molt als profes. Sí. Hola. Hola. Jo era sobre l'aigua, vist que, bueno, que no es vol beure aigua envasada amb ampolles de plàstic, seria millor utilitzar l'aigua de l'aixeta o no? És encara pitjor. Vale. Una, l'aigua envasada té activitat hormonal, com que tot el rato he estat fugint perquè m'agrada i perquè és la meva obligació dels maniqueïsmes, ara et diré,
L'envasada en plàstic té activitat hormonal, molta més que l'envasada en vidre, però la de vidre també. Per què? Pues per les conduccions, potser en origen. Hi ha un estudi del Nicolás Oleo on ho podeu veure. És per preocupar-se, és per arrencar a córrer. Jo no he vist a ningú aquí que de sobte li agafés una crisi vital i es volgués tirar per la finestra. Vull dir que quan expliquem aquestes coses, els que diuen que això és alarmisme haurien de justificar-ho. ¿Dónde está la alarma? Perquè la gent està interessada en esto, no? Oh, ¿y ahora qué les has dicho de l'activitat hormonal? No, pues mira, el vidre és millor. Jo a vegades... Bueno, el vidre és millor. Ara bé, evidentment que la de l'aixeta hauria de funcionar i evidentment que de vegades supera els límits legals. Quantes vegades hem vist discutir això en programes de màxima audiència? Perquè si ho discuteixes a les 3 de la matinada o després de les 11 de la nit, ja no té tanta gràcia. Ja hem fet el sense ficció, el d'aquí, el d'allà i el de més enllà. Ja ho fan. Bueno, però on està? Com es creen les agendes? Com es creen els temes electorals? És un tema electoral de primer ordre perquè l'aigua és un gran determinant de la salut i moltes vegades l'aigua d'aquesta àrea metropolitana supera els límits legals. Ah, és que tu vols que torni el còlera. No, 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 no. La gràcia està en que no torni el microbiològic, però és que quan depures generes disruptors endocrins, alguns molt coneguts són els trihalometans, que són cancerígens, etc. Com és que aquest no és un tema de primera magnitud? Com és que l'aigua que paguem no compleix a vegades els requisits? Bé, com que també tenim una facultat de Ciències de la Informació, per això també estic agafant a vegades aquest. A vegades l'aigua de l'aixeta és dolenta, si el sabor és acceptable, te'l veus. Després la gent més conscienciada, com és evident que som els que estem aquí, doncs fem virgueries, un s'instal·la un sistema de no sé què, l'altre de l'altre, l'altre fa venir... I a les cases veus uns enrenous i unes inversions que dius t'estàs intentant salvar pel teu compte quan el que hauries de fer seria votar diferent. Sí, no volia preguntar també el... Una pregunta molt curta, ja està. Si se sap que es té mercuri en el cos, hi ha possibilitat d'eliminar-ho? Que es té què? Si tens mercuri en el cos, es pot eliminar o no? O no hi ha manera? En casos molt extrems s'administren substàncies calants, però això no... També té efectes indesitjables, no acaba de... No, no és una solució. I aprofito per parlar del Joaquim Fernández Solà, que és el metge potser més, crec que més competent que hi ha a Espanya i dels més competents d'Europa d'aquests temes. Perquè és veritat que abans he fet una al·lusió a les malalties i que tots en coneixem, ho en tenim, i que hi ha una dimensió clínica individual que s'ha d'abordar. Ara publiquem una cosa al Journal of Clinical Epidemiology sobre aquesta relació entre medicina i acció individual i salut pública i medi ambient. Hi ha poca gent. El Joaquim Fernández Solà és un exemple de gent que fa medicina basada en coneixements científics i que pot ajudar a algunes d'aquestes coses de vegades. Perquè és veritat que quan tens un cas d'aquestes malalties estem davant de coses que són molt preocupants i molt greus. I que jo crec que s'han de tractar també a nivell individual i amb molta delicadesa. Bé, doncs espero que hagueu entès també el caràcter divulgatiu i si voleu venir a classe, veniu a classe, que és pràcticament el mateix. Gràcies, bona tarda.